Hola, molinetes! Avui us porto un conte que, si després teniu ganes, podeu fer vosaltres a casa vostra. Atenció! Vet aquí una vegada que hi havia una nena que es deia Clàudia. I la Clàudia vivia amb la seva mama, que es deia Carme, en un pis de Barcelona. I allà vivien totes dues. Un dia, la mama estava treballant a l'ordinador i feia molts copets al teclat. Clic, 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 clic. Mentrestant, la Clàudia estava jugant amb les vies del tren i de sobte li va agafar un no sé què que va dir: «Mama, m'avorreixo», va dir la Clàudia. «T'avorreixes? I com és això?», va dir la Carme. És que... I va tornar a mirar el tren i va dir: «És que tinc ganes de jugar amb els meus amics i amigues». «Ah», va dir la Carme, «ja ho entenc. Pot ser que estiguis una mica trista perquè fa dies que no els veus». I la Clàudia va fer que sí amb el cap. «Oh», va dir la mare, «i vols una abraçada?» I la Clàudia va fer que feia així amb el cap un altre cop. I aleshores la mama va abraçar la Clàudia molta estona. I al cap d'una estona, doncs la Carme li va dir: «Escolta, vols que t'ensenyi un truc de màgia?» I la Clàudia va dir: «Un truc de màgia? Sí. I mira, queda't aquí, espera't». I aleshores la mama li va dir: «Mira, tu estàs aquí, oi?» «Clar, mama». Va dir: «Mira, queda't quieta, I la mama de la Clàudia va fer un cercle al voltant de la Clàudia. Va dir: «No et moguis. Digue'm, amb qui tens ganes de jugar?» I la Clàudia es va quedar pensant i va dir: «Tinc moltes ganes de jugar amb el Bernat». «Amb el Bernat?» «Sí». «I a què jugues amb el Bernat?» «Doncs jugo a Lego i fem construccions molt grans». «Ah, i amb algú més tens ganes de jugar?» «Sí, també tinc moltes ganes de jugar amb el Ricard». «Ah, amb el Ricard. I a què jugues amb el Ricard?» «Doncs amb el Ricard jugo a trens, com avui, i fem unes vies molt grans que donen la volta a tot el menjador». «Ai, és veritat, ja me'n recordo». «I amb algú més tens ganes de jugar?» «Sí, m'agradaria molt jugar amb la Paula, també». «Ah, amb la Paula, la nostra veïna?» «Sí, tinc moltes ganes de jugar a disfresses, perquè un dia ens vam disfressar de bruixes i ens ho vam passar molt bé». «Ah, d'acord. I algú més tens ganes de jugar?» «Sí, tinc moltes ganes de jugar també amb la Rita». «Ah, la Rita, la teva cosina?» «Sí. I amb què jugues a la Rita normalment?» «Doncs amb la Rita juguem molt a fet i amagar». «Ah, d'acord, és veritat. I alguna persona més?» «Sí, també m'agradaria molt jugar amb el Toni». «Ai, amb el Toni, esclar. I a què jugues amb el Toni, sobretot?» «Amb el Toni juguem molt a metges i ens posem moltes venes i ens curem». «Oh, ostres, ja veig». «Però, mama», va dir la Clàudia, «els meus amics i amigues ara no hi són». I la mare va dir: «És veritat, Clàudia, ara els teus amics i amigues no hi són aquí amb tu». «No». «Però, oi que encara que no hi són», li va dir la mama, «tu te'ls estimes molt igual?» I la Clàudia es va quedar en silenci un moment i va dir: «Sí». I dir: «Doncs mira, quan estimem molt una persona, encara que no hi sigui, el nostre cor arriba fins on estan, encara que no les puguem veure». «Ah, sí? Sí, mira. Arriba als teus amics i amigues, als teus avis i àvies, als teus cosins, i encara que no els puguis veure, aquest amor que és invisible no es veu, però se sent a dins del pit, al cor». I la Clàudia es va quedar mirant la seva mama molt estranyada i va dir: «Però no ho entenc». I dir: «Mira, vine on estic jo». I la Clàudia es va retirar i va dir: «Oh, mama, has fet una flor!» «Sí, he fet una flor. I ara, si tu vols, pots posar-te aquí
i pintar cada pètal del color que tu vulguis. Ah, vale. I aleshores la Clàudia es va posar un altre cop al mig d'aquella flor i va començar a pintar. I aleshores va començar a pintar el pètal del Bernat i es va recordar de com el Bernat i ella aquell cop havien fet aquella torre tan gran de Lego i a l'últim moment es va trencar i es va empixar de riure i es va posar molt contenta. I després es va recordar del seu amic Ricard i de com havien fet aquells trens tan llargs i havien posat uns animals que havien anat a sobre dels vagons i havien viatjat per sota la taula. I això també va fer estar molt contenta. Però després va continuar pintant i es va recordar de la seva amiga Paula. Quan aquell cop que s'havien disfressat de bruixes, doncs s'havien posat un barret, s'havien pintat la cara i havien fet un ensurt a la germana petita de la Paula, que s'havia posat a plorar. Oh! Però també es va recordar de la seva amiga Rita, perquè a la Rita li agradava molt jugar a fet i amagar i un dia no la trobava i la va buscar i sabeu on era? Estava al lavabo, darrere de la cortina de la banyera. I la Clàudia s'havia espantat molt quan l'havia trobat. I també, pintant, es va recordar del seu amic Toni i de com amb el Toni havien jugat a metges i un dia havien fet veure que tenien bebès a dins la panxa i els havien tret i havien sigut mames i papes. I pintant, la Clàudia es trobava una mica més contenta. I sabeu què? Aquell dia va estar pintant tota l'estona, però un altre dia, quan es va sentir una mica trista, la Clàudia va anar enmig d'aquella flor i va tancar els ulls. I es va quedar allà una estona, sentint allò que la mama li havia dit, aquell amor invisible. I així es trobava una miqueta millor. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Mua!